Bé, bona tarda a tots i bon any. Reprenem les faristolades dels dimarts, encara que ara són, com saben vostès, vacances parlamentàries. Sí que hi ha un parell de qüestions en marxa que tenen importància a la que referim la roda de premsa, però sense obviar quina és el tema del dia d'avui, que és el fet que el president Mas hagi fet balanç del seu primer any com a president i, per tant, del seu primer any governant la Generalitat de Catalunya. No ha estat per nosaltres un discurs el que hagi innovat res, simplement s'ha tornat a repetir el mateix, frases maques, referències comptables i al capdavall només cap horitzó per Catalunya que les retallades, les pujades d'impostos i en conseqüència la liquidació de l'estat del benestar, la pèrdua del patrimoni públic, la pèrdua de drets per part dels ciutadans, la continuïtat de l'augment de l'atur. Hem de pensar, fa un any, Catalunya com estava econòmicament, quantes empreses hi havia, quanta gent tenia lloc de treball i com està ara després d'un any del govern dels millors. Comptant que és un govern que no dona cap mena de perspectiva, cap mena d'horitzó i cap mena de sortir de la crisi, perquè ni tan sols el seu projecte del pacte fiscal, que ja s'ha vist que no està ben acollit en absolut, per dir-ho d'una forma suau, per part del govern espanyol, ni tan sols plantejar-ho fins a la segona meitat de l'any, és a dir, continuar la situació de que Espanya ens robi i ens continuï robant més i ens robi més, perquè ara a les mesures de retallades i també d'impostos per part del govern Mas s'uneixen també les que fa el govern Rajoy i, per tant, quin serà el resultat d'aquests impostos que pagaran els ciutadans i les empreses de Catalunya. Ja prou escanyats que aquests diners se n'aniran a Espanya i se'n dedicaran a equilibrar els comptes públics a Espanya i a fer inversions a Espanya, deixant Catalunya més escanyada encara. Tenint un segon efecte, i amb això ja vincularia amb la raó del que n'hi ha al Parlament, i és el fet que aquí no s'està fent absolutament res per part del govern, ni enviat absolutament res que no sigui la pura continuïtat en la desfeta, la pura continuïtat en la crisi, en les retallades, en l'augment d'impostos i, per tant, en la recessió econòmica que ja s'alvira. En aquest sentit, els pressupostos de la Generalitat pequen d'una irrealitat flagrant, estan basats, com saben vostès, en les previsions que el juliol va fer el govern espanyol, que preveuen un augment del PIB per l'any que ve del 0,8% en termes absoluts, en termes reals, i una variació nominal del PIB, inclosa la inflació, del 2,3%, quan encara les previsions eren irreals de creixement econòmic per l'any 2012. Ara ja està clar per tots els analistes, per part del propi govern espanyol, que l'efecte, entre altres coses, produït per les retallades fetes pel govern espanyol i pel govern català, serà la recessió. La recessió suposa una baixada de PIB, suposa que no tindrem un creixement del PIB del 0,8% en el que es basen els pressupostos de la Generalitat, sinó estarem per sota del creixement, és a dir, el creixement serà negatiu, i en conseqüència la previsió de pressupostos se'n va en l'aire. Entre elles, per exemple, la de que preveia el govern Mas que només pel fet del creixement econòmic del 0,8% l'IVA augmentaria la seva recaptació en prop de 1.000 milions d'euros per a la Generalitat de Catalunya, en el tram que li correspon a la Generalitat. Això és totalment irreal i fictici, per tant demanaríem que, ja que no han presentat els pressupostos ni quan marca la llei, que és en el mes d'octubre, ni quan li va demanar al Parlament, que va ser el mes de novembre, ni abans de final de l'any aprovar-los a efectes d'evitar la seva pròrroga, per cert, està en el Consell de Garanties Estatutàries per tots els grups polítics la sol·licitud de dictamen en quant a anar en contra de l'Estatut, del decret de pròrroga de l'Estatut que ha fet el govern Mas. Doncs en aquestes circumstàncies, a més, els pressupostos es basen en uns números que són absolutament irreals. Què es podrem esperar pel proper any? Amb un govern que no aconsegueix les fites que ell mateix s'havia marcat per l'any 2011, que eren que l'Estat pagués els 1.400, prop de 1.500 milions d'euros de l'exposició addicional tercera de l'Estatut, ha fracassat, i que l'Estat pagués els 759 milions d'euros recollits també com a conseqüència de l'aplicació de l'Estatut, en el qual també ha fracassat. I en aquesta segona xifra, a més, estan inclosa la llei de pressupostos generals de l'Estat per l'any 2011. És a dir, el govern de Mas ni tan sols aconsegueix que l'Estat espanyol compleixi els seus propis pressupostos quan correspon a Catalunya i, per tant, no paga els 759 milions d'euros i el govern català i el govern de Mas què fa? El que ha fet durant el 2011 i el que es promet continuar fent el 2012, que és fer pagar la seva incompetència i fer pagar la seva covardia, la seva incapacitat, el seu fracàs, fer-lo pagar als ciutadans i, per tant, reproduir-ho en els ciutadans per via
de retallades de serveis públics per via de pèrdua de pressupostos de patrimoni públic, per via d'unes vendes aquestes que s'estan fent i per la via de l'augment d'impostos, de l'augment de taxes i, per tant, d'escanyar més encara els ciutadans i les empreses. L'atur, ja han vist vostès avui les dades del mes de desembre, les dades de l'enquesta de la població activa, encara falta, perdó, de les dades de les oficines d'ocupació, encara falta de l'enquesta de la població activa, que supera els 700.000 persones aturades a Catalunya, i davant d'això el govern Mas l'única cosa que sap és oferir-nos més paraules maques, més promeses futures, més crides a que si els socialistes i els populars li donen suport en aquella mena de pacte fiscal inintel·ligible que va aprovar-se al Parlament per part d'Esquerra, per part d'Iniciativa, amb Convergència, llavors és possible que l'any 2013 s'aconsegueix alguna cosa. Doncs bé, ja es podem esperar el 2012 que el president Mas ofereix als catalans. Més patiment, més retallades, més dificultats econòmiques, a canvi de no res. A canvi absolutament de no res, sense cap projecte. Per nosaltres està clara l'opció, ja el vam dir en el seu moment, que l'única forma de sortir de la crisi és evitar que Catalunya deixi, aconseguir que Catalunya deixi de ser robada, evitar que Espanya robi, des del moment en el qual aquí hi ha dues maneres de fer-ho. Una, la que ha intentat el president Mas, Convergència i Unió, Esquerra i Iniciativa, que és la d'acordar-ho amb el lladre. De manera que el lladre, d'una manera graciosa i amable, doncs decideixi que no robarà ja més, robarà menys. Aquesta ja es pot cridar al fracàs total. Ni tan sols han aconseguit en aquest any, ni tan sols allò en la qual tenien el suport dels socialistes i del Partit Popular, com eren el proper de 1.500 milions d'euros del Fons de Competitivitat i el 759 de la disposició adicional tercera de l'Estatut. Per tant, ja es pot saber què és el que vol el lladre, que és continuar robant, normal, lògic, i el que qualsevol persona faria en el cas de que rebés uns diners sense cap mena d'esforç i sense cap mena de sanció en cap sentit. Perquè l'única cosa que fa el president Mas és dir-ho i és que llavors els ponts seran més llunyans entre tal i qual. Això ho va dir el president Montilla. Se recorden vostès? Aquesta expressió mateixa, aquesta de és que en el cas de que no s'atenguin les legítimes demandes catalanes, llavors s'allunyarà i la distància entre Catalunya i Espanya serà més llarga i els ponts seran més difícils d'entendir. Ja ho va dir el president Montilla. Continuem amb la mateixa retòrica barata, retòrica buida, que no fa cap bé a Catalunya i que no dona cap solució als problemes dels ciutadans i de les empreses, que és que el país tiri endavant, que hi hagi ocupació i que siguem un referent en quant a creació de riquesa. Ara som un referent en quant a creació de pobresa i destrucció d'ocupació. Davant d'això, nosaltres no donarem suport a aquests pressupostos, d'altres coses perquè són ficticis, perquè no planten encara el problema real de fons, el que no tenen ni Portugal ni Grècia, per cert, i és que no tenen ningú que els robi el 10% del seu PIB cada any. Si Portugal o Grècia aconseguissin algú que els donés el seu 10% del PIB, els seus problemes acabarien de sobte. Portugal i Grècia no estan en la situació que estan per fer una situació de comunitat autònoma dins de l'estat espanyol robada el 10% del seu PIB cada any, que és el que el senyor Mas ensenya com a gran avantatge català front a Portugal i a Grècia. Doncs la situació de la Generalitat de Catalunya, que jo sàpiga, ni Portugal ni Grècia fins ara han tingut que demanar un crèdit a un banc local per pagar la nòmina. Cosa que ja ha passat a Catalunya per part d'aquest govern, que no és capaç ni de pagar la nòmina a final de mes. No donarem suport a aquests pressupostos, que a més són ficticis en quant al seu contingut, es basen en unes previsions macroeconòmiques falses i, per tant, el deute serà més alt l'any que ve, les necessitats de pagar el deute seran més alts l'any que ve, els pressupostos de la Generalitat dedicats a pagar interessos d'un deute seran cada cop més alts, ja en aquests moments passen amb el malèfic tripartit, recorden vostès, es pagaven 5 milions d'euros al dia, Mascolell ha confessat que ja estaven pagant 6 milions d'euros al dia i la previsió per l'any que ve, per l'augment del deute, entre altres coses, que a l'any 2011 també ha crescut més d'allò que s'havia compromès el govern Mas, i ja en el mes de setembre va augmentar la previsió de creixement del deute de tot l'any, 2011, encara no han donat les dades senceres de l'any. Llavors, en aquestes circumstàncies, no donarem el nostre suport als pressupostos de la misèria, els pressupostos de les retallades i els pressupostos d'acotar el cap davant del lladre Espanya, que roba i es continuarà robant amb la complicitat del govern Mas, que no fa res per evitar-ho. Donarem suport, en canvi, a la llei de consultes populars, a la seva tramitació. Vostès recordaran, segurament, que des del mes de febrer està presentat per part de Solidaritat Catalana per la Independència una proposició de llei de consultes populars no referendàries,
Des del mes de febrer, Convergència i Unió la té bloquejada a la mesa del Parlament, en aquest ús que fa a la Bielorrussa, de la mesa del Parlament com a òrgan de decisió al seu servei polític, i ara el govern de la Generalitat presenta una llei que, per cert, ara com ara és clandestina, la va aprovar, pensem, se'n volem creure, que efectivament la va aprovar el Consell Executiu la setmana passada, perquè aquesta és l'hora que ni s'ha distribuït el text, ni està penjat a la pàgina web del Parlament, ni en el Parlament ha entrat més que el fet que s'ha aprovat aquest avantprojecte, però sense aquest projecte de llei, però sense contingut. Esperarem, evidentment, a veure el contingut i vigilarem dues coses perquè sigui efectiva. La primera, que aquesta és un dret dels ciutadans de Catalunya segons l'article 29 de l'Estatut. I, per tant, que efectivament, quan els ciutadans de Catalunya promoguin una consulta popular no referendària, el seu dret passi endavant i no passi com han fet fins ara la casta política catalana per a impedir l'iniciativa popular en la realitat, tant en les iniciatives legislatives populars com en els referèndums per iniciativa popular. Primera, per tant, els drets democràtics del poble. I la segona, que no tingui cap mena de limitació. Són unes consultes no vinculants, són unes consultes de copsar l'opinió i, per tant, com una enquesta per copsar l'opinió, no té que haver cap limitació competencial, ni de contingut, ni d'autoritzacions, ni de totes aquestes coses a les quals la casta política catalana, també a la Bielorússia, és tan aficionada. Això són les dues coses que vigilarem, esperem a tenir el text i davant del text es pronunciarem i farem les esmenes, però ens congratulem que amb un any de retard el govern Mas presenti al Parlament de Catalunya una llei de consultes populars que ja fa un any havia presentat a l'Universitat Catalana per la Independència. Moltes gràcies i si volen vostès alguna pregunta? Sí? Pues mira, he tingut una dona una mica trasbalsat, perquè la meva àvia està a punt de complir 100 anys i no estava gaire bé. O sigui que el Nadal, sobretot el Cap d'Any, l'he tingut bastant trasbalsat en qüestions familiars. Però en fi, estava al dia. Me vaig portar el portàtil i per tant estava al dia de tot allò que anàvem vostès publicant, traient, etcètera. Alguna pregunta, senyor Rius, abans de felicitar-nos mutuament el Nadal, les festes, hagin passat com hagin passat, perquè quan et fas gran el problema també és que els que van davant teu també es fan grans, i clar, això en aquesta situació de crisi retallades genera unes càrregues suplementàries a la família, de les quals jo no he estat aquestes festes testimoni i actor. Aquí al final. Sí. Li volia plantejar dues qüestions. La primera, quin seria el posicionament del seu subgrup davant de la tramitació que s'espera les properes setmanes, tant de l'òmnibus de l'audiovisual, d'una banda, com l'òmnibus de l'urbanisme? I una última qüestió, fora del que seria l'activitat parlamentària, també li voldria demanar una valoració sobre els mesos d'experiència que té amb el seu compte de Twitter, que té ja 4.540 seguidors. Bé, en quant a la primera, nosaltres vam presentar en el seu moment per un plantejament global, a més del contingut específic, esmenes a la totalitat de als dos projectes de llei, tant d'audiovisual com d'urbanisme. Ara està ja en tràmit de comissió, n'hem presentat esmenes de supressió en gran part dels articles referits a l'urbanisme i estem acabant aquells referits als mitjans audiovisuals. L'objectiu, en el primer cas, és que pensem que ara no és el moment de fer una reforma d'aquest calat, perquè és una reforma que no dona més que canvis purament administratius sense abordar el problema de fons, que és què se n'ha de fer amb l'urbanisme, amb la construcció, amb el turisme, com a conseqüència, com a segona derivada, és a dir, com a sectors econòmics importants a Catalunya i, a més, en situació de crisi forta, el primer, i en una situació d'una certa estabilitat, inclús pujada, el segon, el de turisme. En quant a la segona, en quant a la llei d'audiovisuals, el que estem és parlant amb els diversos components del sector de cara a assegurar que la llei faci dues coses que fins ara no a mantenir el que fins ara n'hi havia, perquè no estem d'acord en absolut en aquesta afirmació que els mitjans públics catalans fins ara eren independents i parcials i neutres i aquesta llei ho posa en risc. No, fins ara eren exactament igual de dependents del poder públic, dels diversos governs, amb una complexitat a Catalunya, que és la lotització, és a dir, el repartiment de quotes, de cupos, no ja per part del govern exclusiva, sinó per part de determinats grups, bàsicament la sociovergència, i per tant l'anar-hi cap a una llei que pugui efectivament assegurar que els mitjans públics siguin de referència, de qualitat, mantenir això, en aquest sentit sí que volem que els mitjans públics a Catalunya tinguin una prioritat, tinguin una preeminència per raons nacionals i per raons lingüístiques clara, i que, a més, tinguin una situació d'independència, imparcialitat i objectivitat
respecte al govern, respecte als grups de pressió, respecte a l'entramat, que podríem dir, dels els poders tàctics o dels poders de la sociovergència catalana. En quant a l'última, doncs, jo molt satisfet, és clar, igual que en Facebook també he superat els 20.000, les 20.000 persones, perquè nosaltres com a Solidaritat Catalana per la Independència, com a partit nou, una de les qüestions que es dediquem d'una manera molt activa és als mitjans nous, és a dir, a totes les xarxes socials, no només per la novetat, sinó també pel caràcter que tenen de democratització, de debat obert, de feedback entre tots i de debat obert entre tots sobre les diverses coses que com a partit polític tirem endavant i promovem endavant. Per tant, es veu que això funciona i com a conseqüència de satisfacció continuarem en la mateixa línia. A efectes de que jo crec que en aquests moments ja era, jo sóc el primer, superant els 20.000 de seguidors a Facebook, molt per sobre de, per exemple, del senyor Mas, que té pues, 4.000 i pico, 5.000, si no recordo malament, o de qualsevol altre que n'hi ha. No, és que jo suposo que home, jo suposo que el Facebook no se'l farà com a president, igual que jo tampoc me'l faig com a excel·lentíssim senyor, hi ha coses en les quals correspon un tractament d'una altra mena, no? És a dir, no sé per què vostè riu quan dic el senyor Mas, no sé, en fi, sembla un tractament molt normal dir el senyor Mas, excepte en condicions especialment solemnes, quan ja fem servir altres expressions, però Facebook, si Facebook justament és un lloc horitzontal, és el que menys toca aquesta mena d'expressions, em fa l'efecte. Doncs molt satisfet i continuarem en la mateixa línia. I una altra qüestió, en aquest cas, de valoració de l'activitat d'una persona que ha estat diputada fins ara, que és diputada, que és la nova delegada del govern a Catalunya, la senyora Llanos de Luna. La valoració com a diputada, bona. Una altra cosa és que estem, evidentment, en una línia ideològica i nacional absolutament contraposada. Però la seva, jo crec que la senyora Llanos de Luna ha estat la de les... La senyora de Luna, en realitat, perquè Maria de los Llanos és un nom, cosa de la qual sempre es queixa, o sigui, no és cognom. Doncs la senyora de Luna ha estat una de les diputades més actives, més treballadores, en una línia absolutament centralista, espanyola, de defensa de l'Estat i de l'Estat més arcaic, és a dir, la discrepància amb ella no és només en qüestions nacionals, són també el que ella és una mena de, diguem-ne, de defensora de l'Estat en el sentit més podríem dir, escurialense de la paraula. Sentint-la parlar com si fos una cancellera de Felip II en la seva època, cosa que és un elogi, l'única cosa que està fora d'època. Però com a diputada, una diputada treballadora, el de la qual la pèrdua d'ella en aquesta cambra fa baixar el nivell, perquè està clarament per sobre del nivell mitjà d'aquesta cambra, i esperem que com a delegada del govern espanyol la seva funció sigui la d'arriar la bandera i entregar la bandera al president de la República Catalana en el moment en el qual ella deixi Catalunya perquè Catalunya sigui independent. Doncs ja hem acabat i passen els següents. Moltes gràcies i bon any a tots.